En la xerrada col·loqui titulada La cultura en la transició nacional, que la fem en el cicle de xerrades dels dijous a la JNC, malgrat que per temes d'agenda i d'afers extrapolats a la JNC ho hem tingut que fer amb dimecres. Bé, jo vull donar la benvinguda a la senyora Muriel Casals, que és presidenta d'Òmnium Cultural, és professora d'anàlisi econòmica a la Universitat Autònoma de Barcelona, ha fet estades a universitats britàniques com la Edinburgh University, la London School of Economics, la University of Wales at Bangor i, entre d'altres coses, fa tasques de divulgació a través de col·laboracions al setmanari El Temps, al programa Economia i Empresa de Catalunya Informació i en cursos d'extensió universitària. Ha estat vicerectora de Relacions Internacionals i Cooperació a la Universitat Autònoma de Barcelona als anys 2002-2005 i representant a la xarxa Vives d'Universitat del 2002 al 2009. Entre d'altres també va ser membre de la Junta de l'Ateneu Barcelonès, president de l'Opinió Catalana fins al 2009 i membre del Consell Català del Moviment Europeu. I també ha fet algunes publicacions molt importants com la indústria a Catalunya, tèxtil i confecció, crisi i reconversió del tèxtil, la diversificació de la base econòmica i altres. I, a més, a part del currículum, que és molt extens i l'he sintetitzat tot el que hem pogut, hem volgut escollir fer aquesta xerrada, ja que estem en un moment molt important en la història del país, però, malgrat tot, la nostra cultura i la nostra llengua, com sabeu, cada dia va rebent més atacs i nosaltres, com a JNC, estem lluitant, igual que Òmnium i altres entitats també de gaire molt important, perquè això no sigui així. Per tant, dit això, Muriel, benvinguda, moltes gràcies per ser aquí i quan vulguis i endavant. T'aplaudeixen, que bé. Comencem bé. Gràcies per convidar-me, gràcies per ser aquí, encara que sigui un dimecres i no un dijous, suposo que això d'haver lligat les agendes costa. Gràcies perquè cada vegada que cal expressar-se davant d'un grup de persones i d'un grup de persones diferents és una oportunitat per pensar una mica i per reflexionar què és el que es vol dir, per tant, què és el que es pensa. Clar, avui sou un grup de persones especialment significatives, interessants, no? Per una banda sou joves i per altra banda sou joves, jo diria que feliçment polititzats. En els moments que vivim, en què hi ha tanta gent que mal parla de la política, és molt important que persones netes, que persones honestes, que persones intel·ligents, que persones preparades, que persones que tinguin fe en el nostre país i sobretot esperança en que el nostre país pot ser cada dia millor, s'impliquin en política. Dic això perquè a Òmnium Cultural ens trobem a vegades que ens venen persones dient estic cansat dels polítics i dels partits polítics i per això vinc aquí. I sempre els diem no, vine aquí per tenir més força, si cal, per treballar millor en el lloc polític en el que estiguis. El qual no vol dir que hi hagi persones que no es vulguin implicar en política i que benvingudes. Però, de cap de les maneres, les entitats de la societat civil, i en el nostre cas Òmnium Cultural, que som una entitat que ens volem ser un referent del catalanisme, doncs de cap manera ens considerem i ens volem considerar com una alternativa als partits polítics, perquè el moment, i ara en parlem, el moment tan important que estem afrontant pel nostre país és un moment que demana un protagonisme i una acció important per part dels nostres representants polítics. Els polítics que hem elegit són els que tenen la legitimitat de prendre decisions i de tirar endavant tota una colla de coses que nosaltres, els ciutadans, i que les entitats de la societat civil podem empènyer, podem estirar, podem posar el focus en les fortaleses i jo també en els problemes, a vegades podem criticar,
moltes vegades podem ajudar, acompanyar, algunes vegades podem suplir, però insisteixo, no podem ser alternativa. Per tant, és bo que hi hagi joves que d'una manera oberta i declarada feu política. Tant com a, no sé si com a presidenta d'Òmnium, però almenys com a ciutadana, moltes gràcies. El tema que m'heu donat avui és el paper de la cultura. Clar, bon tema per una entitat com Òmnium, que es defineix com una entitat cultural. I abans havia de dir, era el moment de dir-ho, quan deia això, no som l'alternativa, però en canvi, com que els seres humans són capaços de fer diverses coses, ja no diguem les dones, com aquí, 3 dones que tenim al davant, però cada vegada més els homes joves tenen una bona part de les qualitats de les dones. Ja sabeu que les dones històricament ens caracteritzem per poder fer diverses coses alhora. Als homes els hi costa més, els hi costava més, però segur que a vosaltres no. I com que es poden fer diverses coses alhora, es pot ser perfectament activista i membre de la Joventut Nacionalista de Catalunya i d'Òmnium Cultural. Per tant, vingueu-hi, apunteu-vos-hi, perquè segur que hi trobareu coses a fer que seran perfectament compatibles amb les que feu aquí. I llavors ens centrem en el tema de quin paper té la cultura, podríem dir en general, no seria una experta i no em veuríem cor de dir molta cosa, però sí quin paper té la cultura ara, aquí, per nosaltres. Doncs un paper importantíssim, perquè com que cultura ho vol dir quasi bé tot, la cultura és la manera de viure, la manera d'afrontar els problemes. També la cultura és la literatura, la història, la música, l'art, totes aquestes coses, en definitiva, que ens fan humans, que ens fan ser humans i que ens fan relacionar-nos entre nosaltres i relacionar-nos amb el nostre entorn. I al final no he agafat el llibre que volia agafar perquè tenia una cita que ara no la podré repetir tota de memòria, però era una cita bastant llarga del conseller Pi i Sunyer, conseller de Cultura durant la Guerra Civil. I hi ha un informe del conseller de Cultura del 1938, un informe davant del Parlament de Catalunya, 1938, uns moments terribles per la història de Catalunya, uns moments dificilíssims, on Pi i Sunyer reivindica el paper de la cultura com l'element on es destil·la, ell fa servir paraules com l'espiritualitat del poble. Espiritualitat, preneu de la manera més ampla que es pugui interpretar aquesta paraula d'espiritualitat, una mica, com jo abans deia d'una manera més casolana, el que ens fa sers humans, el que ens fa estar per damunt de les necessitats materials més bàsiques. I deia la cultura i la capacitat d'incorporar a través de la cultura la voluntat, l'energia, els desitjos de molts dels nostres ciutadans que tenen energies, desitjos, maneres de pensar, fins i tot maneres de viure diferents. Tot això ho podem lligar a través de la cultura i l'acció de la cultura és on es demostra, acaba dient d'una manera més clara i més rotunda, la nostra catalanitat. Si hagués sigut un conseller de Cultura d'un altre país, hauria dit la característica del país. No està dient que la catalanitat sigui ni millor ni pitjor que les altres coses, està dient que la nostra precisament és la catalanitat. I si la cita té interès, perquè vol dir que fins i tot en moments molt d'usos, molt difícils, considerem, els nostres representants, en aquest cas dels nostres polítics, bo de recordar, tenen clar que la cultura és primordial. Evidentment en aquell moment el primordial era guanyar la guerra, cosa que malauradament no va passar, però la cultura és primordial. I això em fa venir més cap aquí i pensar en la història d'Òmnium Cultural, d'Òmnium, una entitat que és creada el 1961 amb aquest nom d'Òmnium Cultural,
Pels que no ho sabeu, doncs 1961 una entitat no es podia inscriure, tècnicament érem i som una associació. Una associació el 1961 es podia legalitzar amb un nom en català. I Òmnium Cultural, que va néixer amb la vocació de la catalanitat, doncs li costava apuntar-se amb un nom en castellà, que era el que tocava en aquells moments. I es van inventar o van trobar Òmnium, que és una paraula en llatí que vol dir per tots, tots, i cultural, que no sap si és en català o en castellà. Per tant, Òmnium Cultural va colar com a tal. I hem guardat aquest nom perquè és un nom evidentment estimat. Quan va venir la democràcia, la manera de catalanitzar Òmnium Cultural, el nom i el logo, va ser posar un accent greu a sobre de l'Òmnium, com una manera de catalanitzar una paraula llatina. Però bé, Òmnium es crea el 1961 i és bo de remarcar-ho ara per un grup d'empresaris que decideixen posar una part dels seus diners i una part de la seva tranquil·litat i de la seva seguretat al servei de la pàtria, al servei del país. Per tant, això, nosaltres a la sala d'actes tenim les fotografies d'aquells 5 empresaris perquè els hem d'estar profundament agraïts. I en aquests moments, agraïts i aprenent la lliçó. La lliçó va ser una entitat que vol treballar pel país, doncs ha de posar els diners d'ells mateixos. En aquell moment era clar que no es podia pensar en diners públics per ajudar la llengua i la cultura catalanes. Però ara, que sí que s'hi pot pensar i que durant un període Òmnium ha rebut ajuda pública, tornem a estar molt orgullosos de poder explicar que ja no funcionem amb ajuda pública, sinó que funcionem només amb les quotes dels nostres associats. Per això és important que com més de vosaltres us hi apunteu millor. Però què vull explicar ara? Quin és el fil? 1961 es crea una entitat que té com a vocació el salvar la llengua catalana, podríem dir. 1961 ja fa massa temps que l'escola no és en català, per tant que no s'ensenya en català, no és que no s'ensenyi el català, sinó que no s'ensenya en català, i per tant comencen a arribar generacions de persones que arriben a l'edat adulta sense conèixer la seva pròpia llengua. Per tant, Òmnium Cultural el que fa els primers anys és classes de català per aquelles persones, clar, tot això és petit, no era pas perquè els recursos eren limitats, per aquelles persones que volien aprendre la llengua i també la cultura, la història, totes aquelles coses que l'escola no ensenyava. Però d'una manera molt especial es van organitzar cursos de català per mestres. Per què? Perquè el 1961, dins de la negror del feixisme, hi havia una certa obertura d'horitzó. De fet, als anys 60 es creen Edicions 62, apareix el fenomen de la nova cançó, és a dir, és un moment en què hi ha una mica d'obertura i en el que la duresa de la dictadura es fa una mica menys dura i van apareixent escletxes per les que ens anem colant elements de normalització, prenormalització del català i de la cultura. Dins d'aquest horitzó d'esperança es pensa raonablement que s'acabarà la dictadura, vindrà la democràcia, i quan vindrà la democràcia, què tindrem? Doncs una de les coses que tindrem serà l'escola en català. I què passarà quan tindrem l'escola en català? Que necessitarem mestres capaços d'ensenyar en català. I què passava el 1961? Que ja feia massa anys que no s'estaven formant mestres aptes per fer classe en català. De manera que Òmnium organitza cursos de català especials per mestres que volien reciclar-se, que volien preparar-se per estar a punt. Malauradament encara això va ser llarg i la democràcia encara va tardar molts anys o massa anys a arribar, però en tot cas hi havia. I és bastant emocionant de repassar aquesta història perquè dins dels límits, és evident, no eren centenars, alguns centenars sí, no eren milers,